nuevo Mazda MX-30 100% eléctrico. Desde 199 euros al mes. Y a los 3 años lo cambias por uno nuevo. Terrassa ha viscut amb tranquil·litat el primer cap de setmana amb restriccions de mobilitat. Des de les 6 del matí de divendres fins a les 6 del matí de dilluns, els agrencs només podien sortir del terme municipal per causes concretes com anar a treballar i atendre persones dependents. Les noves mesures s'han notat amb una reducció molt important dels desplaçaments en cotxe a les entrades i sortides de la ciutat, però sense presència de controls policials. Molts terrassencs han aprofitat que una de les excepcions per sortir de la ciutat era la de fer exercici, podent entrar a les poblacions de les rodalies per aquest motiu. Ha estat la manera de substituir altres plans que sí implicaven anar més lluny. Som campistes i sortim bastant, gairebé cada cap de setmana, i aquest cap de setmana doncs, no hem pogut sortir. Ens plantejàvem què fer, si portar l'autocaravana dins del poble i moure'ns una mica, però no. Està clar que no podíem sortir i ens hem quedat a casa. Caminar, fer una miqueta d'esport i poca cosa més. Sempre nosaltres sortim al cap de setmana i si no haguéssim vingut aquí doncs haguéssim anat fora de Terrassa, això segur. El que passa que vivim a prop de la muntanya i tenim la gran sort que tenim aquesta alternativa que ja la podem fer també entre setmana. No hi ha una altra. Sí. No es pot sortir de la ciutat, doncs, bueno, doncs farem la ruta. Dins d'aquesta sort tenim una ruta que es poden fer moltes rutes bones aquí a la Terrassa. Avui no tant, perquè total, amb aquest gos tampoc podem fer gaires coses. Llavors sempre anem fent el mateix camí per aquí. Però ahir sí, que ahir era laborable i teníem previst anar a Barcelona perquè havíem de fer diverses gestions i total, no hem pogut sortir. Clar, i tenim, per exemple, nosaltres vivim aquí i tota la nostra família està a Sabadell. Tampoc hem pogut sortir. Molt fàcil coneixent les carreteres, evidentment. Però sabent els nuclis urbans, que som de Sabadell, que tenim al voltant, entrant a Terrassa podem pujar, jo què sé, fins a l'Ubac, tornar a baixar, anar cap a Cerdanyola, tornar, en fi, fer un volta pels municipis al voltant de Sabadell. I entre ells doncs, està Terrassa, des d'aquí d'on venim ara. Pel que fa a l'interior de la ciutat, normalitat. Amb les excepcions del tancament d'equipaments culturals i els establiments de restauració limitats al menjar per emportar, el trànsit de persones als carrers de Terrassa era l'habitual d'un cap de setmana de castanyada, amb cues importants per comprar els panellets com a únic fet destacable.